El Cercle Cultural Marboleny organitzarà aquest proper diumenge, de les 11 del matí a la 1 del migdia, una sessió de portes obertes a l'espai de dansa d'arrel tradicional de les preses, per acostar la seva activitat a tothom. Pretenen que la gent els pugui conèixer millor i captar nous inscrits. Amb aquesta sessió, la Marboleny se situa i se suma a les celebracions del Dia de l'Associacionisme Cultural, una jornada que vol remarcar el pes del teixit associatiu. I també, sobretot, es pretén difondre la tasca de difusió cultural que fan orfeons, casals, casinos i altres equipaments culturals gestionats per associacions de tot Catalunya.